Bona tarda i benvinguts. La pel·lícula que avui projectarem i comentarem amb els nostres convidats és L'auca del barret, d'un barret. També es coneixia com Història d'un sombrero. La va filmar el senyor Castelltort el 1946, juntament amb l'Antoni Monconill, i com a tècnic electricista hi va participar l'Alfons Cortés Mèlic, que en aquell llavors era veí seu. Que també va ser un dels cineastes, un dels primers cineastes igualadins. Amb nosaltres, i per parlar d'aquesta pel·lícula i de més temes que també ens en podran parlar sobre el Castelltort, tenim a dos igualadins que han estat vinculats durant molt de temps, durant pràcticament tota la seva vida, a l'agrupació fotogràfica d'Igualada, la qual va ser cofundada per en Truco. Estem parlant del senyor Joan Rivera i Bisbal, número 10 de l'agrupació fotogràfica, i del senyor Josep Prat Dalmases, número 3. Josep Maria Prat Dalmases, número 3 de l'agrupació fotogràfica. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bé. Hi havia una diferència d'edat considerable entre potser quan vostès van entrar a l'agrupació fotogràfica amb en Truco. La seva relació que van tenir amb ell devia ser una relació potser una mica de respecte o quina, com dirien, com relacionarien? A veure, si vostè vols que t'expliqui, sí. La meva cosa. Jo vaig ser soci de l'agrupació fotogràfica d'Igualada quan encara no tenia càmera fotogràfica. I no tenia càmera fotogràfica, però un amic meu, que era el que sortíem d'excursió, sí que en tenia. I em va dir, per què no t'apuntes soci a l'agrupació fotogràfica? I llavors allà t'ensenyaran com funciona la màquina, com fa aquí, tot allò. Està bé, doncs sí, m'hi vaig apuntar. Llavors resultava que es va apropar l'assemblea i a l'assemblea hi va haver un senyor, que va ser aquest amic meu, que tenia càrrec a la Junta i va dir que plegava ell perquè m'hi posava a mi. O sigui que jo vaig entrar sense màquina fotogràfica, soci de l'agrupació fotogràfica i formar part de la Junta de l'agrupació fotogràfica. Això em va fer conèixer el senyor Castelltort. Però la coneixença que hi ha del senyor Castelltort només va ser d'ell enraonar i jo escoltar. Perquè jo tenia una diferència d'edat, que ell era el soci número 1, jo aquell temps devia ser el 80 o el 85 o el 90, perquè hi havia molt soci en la promoció fotogràfica, per tant, jo i ell no parlava. Ara bé, fèiem les tertúlies els dissabtes, que eren aquelles tertúlies que es feien perquè correntment els dissabtes se sortia a fer fotografies, anaven a retratar els arbres, que dèiem nosaltres els arbres dels enfilats, anaven a retratar els arbres, i llavors allà es parlava de tot i de tot. No, jo, com a llec de la matèria, només tenia d'escoltar perquè de lo de més no en sabia res, o de fotografia no en sabia gens. Però hi va haver una cosa una vegada que me'l va fer saber que ell li deien el Truco. Jo li deia al senyor Castelltort sempre. Si el Castelltort amunt, se li havia de preguntar alguna cosa sobre el Castelltort avall. I una vegada en aquestes reunions hi havia l'Ignasi Castelltort i Miralda, també present, parlar de fotografia, un home que concursava i ho feia molt bé el senyor Ignasi. I ell ens explicava coses i l'altre també. I el senyor Truco em va sortir a parlar de les muntanyes. Jo llavors, era la meva afició, era l'excursionisme. I va sortir a parlar de Pirineus i de muntanyes i tal, i jo en un moment donat dic, senyor Castelltort, vostè? I em mira a mi i em diu, que et dirigeixes amb mi? Dic, sí senyor. Dic, no és vostè el senyor Castelltort? Diu, no. El senyor Castelltort diu, és aquest. I va ensenyar el Castelltort, mira altre. Diu, no, diu, el senyor Castelltort diu, és aquest. Jo sóc el Truco. Dic, ah, bueno. I a partir de llavors? No. A partir de llavors, ell va continuar sent el Truco, jo vaig continuar sent aquest... Ell va ser el soci número 1. Allà tothom li era el soci número 1. Ah. Ara bé, com era ell, això n'hi ha per estona d'explicar com era el Truco. D'acord, molt bé. I en el seu cas, com el va conèixer? O quina és la referència que té sobre ell? En el meu cas, és normal, oi? Però vaig conèixer jo un altre fotògraf aficionat. Es deia Franquesa, que tenia una càmera, i jo de seguida em vaig tingué de càmera de fotogràfica. Però llavors, així és com aquest, me'n parlaven de les muntanyes, a mi em parlaven
dels llums i contrallums. Que és molt interessant. I llavors allò que em va agradar, perquè llavors vaig fer una fotografia, que en tinc alguna de premiada o de concurs, i coi, veritablement, una fotografia, quan hi ha aquestes, podríem dir, marges de llunyeria, és molt maca una fotografia. Profunditat de camp, no? Profunditat. Doncs llavors, mira, això em va començar a engrescar. I vam sortir moltes vegades, jo no sé, franquesa. Ara, en quant el senyor que s'entona el truco, allà, a la residència que estava aquí a la plaça Sant Miquel, era tan jovial, era tan de la broma, podríem dir-ne així, que es feia simpàtic. Amb la seva, podríem dir-ne, edat, quedava aminorada per la seva senzillesa de parlar. I tots ens atrevíem a dir-li coses, i en fi, etc. Era un verdaderament company, i per nosaltres, que érem principiants, un mestre en aquest aspecte. És a dir, sempre s'ha de relacionar, veig que s'ha de relacionar molt la fotografia amb el que va ser l'excursionisme i després també la cinematografia amateur, perquè moltes pel·lícules amateurs van començar a filmar assajant, filmant paisatges i tot això, no? És a dir, sempre hi havia una excursió i després hi havia com un debat, una discussió, una tertúlia... Sí, discussions tantes com vulguis, perquè hi havia una sèrie de socis que tothom concursava, hi havia molta gent que concursava, llavors, cuidado, l'agrupació fotogràfica d'Igualada era anomenada internacionalment, perquè s'enviava molta gent, un domingo que deien, per exemple, l'Ignasi Castelltort, el Josep Maria Lladó, aquell encara concursava, franqueses, com ha dit, doncs aquesta gent enviaven concursos estrangers i havien tingut premis, i havien tingut Ramon Godó, per exemple, és famosíssim. Primera categoria. Però el truc ho tenia una mena de fer, que el dies d'estimar per força, perquè era aquell home que hi havia un novell, per exemple, aquell temps els fotògrafos quasi bé tots es feien el revelador i el fixador se'l fabricaven. Hi havia el cèlebre revelador del doctor Sant Genís, que era famós. El doctor Sant Genís va fer un revelador amb la seva hidroquinona i el seu tal, s'ho va fer de la seva manera i anava bé. Llavors doncs, hi havia el del doctor Sant Genís, però hi havia l'altre que també se'l feia. Llavors hi havia aquell principiant que començava a fer-s'ho i llavors s'anava a Cal Parera, a la plaça del Pilar, que era l'únic lloc que tenien unes balances de precisió, perquè això per fer un litro de revelador, el que hi entra s'ha de fer mil·límetre. I aquella persona anava allà i deia, posa'm 3 grams d'hidroquinona. I li deien, avui no en tenim. I llavors aquest xicot venia a la fotogràfica i deia, com podem arreglar això, que aquí, que on aneu, què feu? I el truco deia, xxxt, noi, no et preocupis. Ni el coneixia amb aquell noi, però li deia, noi, no et preocupis, demà vine aquí i jo et portaré l'hidroquinona. Per exemple, ens vam trobar una vegada que de l'agrupació ens va desaparèixer l'objectiu de l'ampliadora. El truco anava molt a Barcelona, per la seva feina. El truco era un fabricant de teixits i anava a veure clients, però el truco quan anava a Barcelona no deixava mai d'anar a l'agrupació fotogràfica de Catalunya, que tenia molts amics, moltes amistats. El truco coneixia, per exemple, el Salva Ortiz de Chagüe, que era el número 1 del món aquell temps. Tenim una fotografia a l'agrupació d'ell que avui val una fortuna. A més, el doctor, aquest Ortiz de Chagüe va ser el director de la SEAT quan se va fundar a Barcelona, era el director de la SEAT. I això ara és una altra anècdota que aquí no ve a compte, però també... El Ramon Godó es volia comprar un cotxe. Però aquell temps, per demanar un cotxe, havies de demanar a la SEAT un cotxe i estaves 3 anys que te'l donessin, perquè no fabricaven, però la gent que demanaven quan va sortir el 600. I ell, un dia, ni corto ni perdó, se li va escriure una carta al senyor Ortiz de Chagüe i li va dir que necessitava això i que ell era el Ramon Godó d'Igualada. Ortiz de Chagüe se'n va recordar i li va fer una carta i li va dir, tu t'envio aquesta targeta, tu vas a la SEAT, diu, i amb això et donaran un cotxe i tries el color que t'agradi més. Això ho va tenir molt fàcil. Una vegada el doctor, no era doctor, sinó que era enginyer industrial, el Ortiz de Chagüe.
va venir aquí a Igualada a veure la gent d'Igualada. O sigui, aquí a Igualada l'agrupació tenia molt nom, molt nom, i va venir aquí a Igualada, i el Franquesa, l'amic, ell i tres o quatre més el van acompanyar a veure la nostra església gran. El retaule barroc, i tot aquest, que llavors es havia acabat de fer, perquè el retaule barroc es va fer, o sigui, el van fer malbé i després es va reconstruir. I encara s'ha de daurar, perquè un retaule barroc ha de ser daurat i el d'aquí Igualada no ho és. Però bueno, això ja és un altre assumpte. I llavors, quan van entrar a l'església, quasi bé no s'hi veia, van anar a buscar el rector, el Franquesa va anar a buscar el rector i li va dir: vingui, que hi ha uns senyors que volen veure l'església. I el rector diu: escolta tu, ara no me'n ratllis, home. Uns senyors que volen veure l'església. I bueno, va dir: bueno, va, ja vindré. És que és de l'agrupació fotogràfica. Coi, quan deies l'agrupació fotogràfica, també. Diu: bueno, ja vinc. Aquell bon rector va anar, va obrir l'església, van entrar quatre o cinc que anaven fos com una gola de llop. Però allà a l'entrada, allà hi havia la pica de l'aigua beneta, i hi havia una taula amb una bandera, amb una safata. I va preguntar: i esto para qué es? I en Franquesa diu: esto es para la iglesia, porque la iglesia ya ha estado destruida y tal y cual. Y yo, bien, bien, caramba. Diu: bueno, sí. Diu: le vamos a hacer un nominativo. Ah, lo que usted quiera, señor. Nosotros aquí, el que diu, nosaltres no hi posem ni sí. I va donar 1.000 pessetes. A l'època... Va donar 1.000 pessetes. I el rector, que el tenia al seu costat, que va veure aquell bitllet verd allà, de seguida van encendre tots els llums. Hem de recordar que l'agrupació fotogràfica d'Igualada va ser la primera a fundar-se després de la de Barcelona, és a dir, tenia un caire internacional, i a més hem de recordar que va ser el 1929, és a dir, molt antiga. Segueixi amb l'explicació que deia del capellà de l'església de Santa Maria. No, va ser això només, aquell home va quedar tan parat, a veure aquell bitllet tan gros allà, sí. Per aquell temps, un bitllet tan gros, sí. Jo em recordo que a casa meva venia amb roba i un bitllet de 1.000 pessetes a casa meva no ho havia vist mai. Sí. I va, aquell bon home, bueno, era qui era, doncs, llavors ja era el president del CERT. I devia guanyar un bon sou i a més amb els cotxes. Ella tenia, em sembla que ho va explicar el senyor Ramon Godó, ella tenia com a president de SEAT, ja tenia, sempre podia disposar de 5 cotxes per donar amb els amics, coneguts, parents i tota la gent que n'hi demanaven, que eren militars i tot això. Pots comptar qui eren, qui li demanaven un cotxe. Sí, sí, sí. I ell havia de tenir aquests cotxes per donar-me aquest. I un d'ells va ser pel senyor Ramon Godó. I dels altres fundadors de la fotogràfica, per exemple, qui destacaria vostè dels altres fundadors? El Procopi Llucià, el Josep Maria Lladó... El que jo que destacaria més són el que diem ara, el Procopi i Josep Maria Lladó. I després el Copi Llucià. Com a fotògraf, perquè es bellugava molt un Copi, eh? Sí, sí. A més, ajudava moltes les exposicions que feia, que sabia ell, sempre intervenia d'intervenir, entens? Els altres, que ell també ajudava, tothom ajudava allà, de fet, és que tothom, no fumem. A més, ell era professional perquè va muntar una botiga de fotografia, allà a la Soledat. I el Procopi Llucià també va organitzar el que era l'arxiu, no? L'arxiu d'Igualada. L'arxiu d'Igualada està organitzat per ell. Sí. I hi ha moltes fitxes, allà. Ara diuen que ho codifiquen i... L'arxiu històric ho digitalitzen tot, ara. Exacte. Llavors aquest arxiu va ser el que va fer que l'agrupació fotogràfica pogués demanar coses a l'Ajuntament. Perquè, nosaltres som els que vam donar l'arxiu. L'arxiu es va començar aquí. Hi ha una sèrie de fotografies boníssimes que són l'arxiu, que són el fonament de l'arxiu. Les famílies Godons, per exemple, els que són els que van ser els fundadors de l'Espanya Industrial, Muntades. O sigui, aquests noms, Godós i Muntades, a Barcelona sonaven molt, però eren fins d'Igualada. Un arxiu, de fet, literari, són només llibres, lletres, però és que fotogràfic et dones compte i vius aquella escena. Ja et transporta amb el que dius, oi? Sí. I la gent se'n pot fer càrrec, oi, del que parles. Ja diuen que una imatge val més que 1.000 paraules. És que moltes vegades un que sàpiga parlar pot dibuixar la imatge, que es ve de paraula, molt bé,
però si es veu llavors ja és real allò, eh? I per això és la corporació fotogràfica de l'Ajuntament. Sempre va ser ben rebuda, eh? Sí, i molt, sí, molt tingué en compte, eh? Sí. Per això es va tenir aquesta, podríem dir-ne, importància entre els socis i tots, i exteriorment, internacional. Llavors va venir l'època de fer l'Iberi. És clar, l'Iberi volia dir, doncs, Espanya i Portugal, i més cap aquí, Espanya, Portugal i Andorra. Aquell temps, aquí a Espanya, no hi havia material. La postguerra, la postguerra, sí, que, no? Sí, que a Igualada les fotografies es podien fer en paper dur i en paper neutre, i prou, no n'hi havia. I en canvi aquests portuguesos venien amb aquests papers Ilfors i aquests papers anglesos. Amb alta qualitat. I esclar, sempre s'ho emportaven. Tots els ibèrics guanyaven els portuguesos. Fins que aquí això va anar canviant, va anar marxant, i va haver gent com per exemple el senyor Domingo. El senyor Domingo era un ajudant de... no un ajudant, sinó que era un de notaria, era un escrivet de notaria, no era un ajudant, sinó que era... Tant hi era així que el senyor Domingo, els notaris d'aquí Igualada, que sempre han sigut dos, vivien sempre al mateix pis per poder el tenir amb ell d'escrivet tots dos. I llavors ell va ser el primer que tots els diners que guanyava treballant, diguem-ho així, els va esmerçar amb fotografia i poder comprar paper d'aquests i fer-lo venir de fora. O sigui, va haver un... I tu te'n recordaràs que Jean Dovis, el Domingo, va crear una forma de revelar una composició fotogràfica que eren dignes de veure, eh? Sí. És dir, ell es va destacar. Si té una, el Joan Dovis, el Joan Bisbal, és famós internacionalment, és aquest xicot. També és un home que es va ficar a conèixer gent. Sí. A la fotogràfica es va ficar a conèixer gent, així com els altres molts no es movien d'aquí, diguem-ho així. Però hi va haver. A més, això que dius tu, que es treballava amb els notaris, doncs això encara m'hi va facilitar molta cosa. Perquè esclar, sabia molts assumptes de jutjat i de líos, on tens aquesta és la veritat. I llavors, coi, es va conèixer molta gent. Aquí ho ha quedat molta gent. I esclar, si els coneixia, però s'han fet de tractar-se dels notaris, es podia ficar a moltes entitats i a molts llocs, no hi tenia la porta oberta. A més, era un xicot que també era molt explícit. Ja ho era. Podem dir que no, encara que és, perquè encara és viu. Encara és viu. Però hi havia gent. Hi havia el senyor Andrés. Era un escrivent de Cal Viladau Sobirà, de Cal Moixigangues. L'Andrés era un home que era, a veure com ho podem dir això, sense molestar ningú, era al revés del senyor Truco. Quant a caràcter. Quant a caràcter. Així és com el senyor Castelltort. Aquesta és la veritat. El Truco, diguem-hi sempre el Truco nosaltres, aquí, col·loquiament. Petit comitè, sí. Així és com el Truco li ensenyaves unes fotografies i ell ja no concursava i li deies, com li sembla això? Jo, sobretot, si feia alguna cosa de muntanya, hi havia ensenyat algunes amb ell i vaig fer algun premi. On hi ha la meva dona i tal, i després va venir el fotocolor, que això ja és on fa parlar. Sí. I deia, no, això no m'agrada. Qui t'ho fa, això? O m'ho fa el Soler? Digue-li al Soler que aquest fondo de darrere no el vull blanc, el vull negre. I ja no em deia res més. I allà el Soler, ha dit el Truco que això d'aquí darrere ho vol negre, i em deia, bueno, doncs ja t'ho faré. I em deia, i els cabells que els vols blancs o negres, el Soler, ja fent-me broma, aquest temps. Jo li deia, no, negres, els cabells negres. Era paraula de sant, la del Truco. Sí, no, i tant. Era d'una manera que jo sempre el veig, amb el Casanovas, fent d'ajudant del Ton Solà amb el campió. Perquè era aquell home que jugava tots. Això que hem parlat de l'objectiu que encara no està acabat de parlar, la agrupació fotogràfica encara li deu amb el Truco. Encara li deu, vaja. Sí, no va fer mai la factura, ni la va portar mai, ni va fer. I li dèiem, escolti... El va anar a comprar a Barcelona i... El va anar a comprar, el va portar el va pagar. I al cap d'un quant temps, un dia em deia a mi, digues a la Junta, si t'ho pregunten, digues que no me'n recordo. I prou. Vull dir, no teníem molt contacte, no? Perquè no. Jo més aviat és això. Jo només l'escoltava, perquè m'agradava la manera que parlava i de la manera que feia, i la seva manera de fer. Tenia una elegància. Així com l'Andrés, per exemple, li ensenyava un nouvingut d'aquests, li ensenyava tot un carret de fotografies, i deia, Andrés,
Doni-m'hi un cop d'ull això, a veure quines puc fer això. I deia, això no val res, això tampoc. I li tirava les fotografies a terra, això el truco, Déu no se'n guarda que una cosa. No hauria fet mai. No. Després bueno, també hi havia, que... sí, hi havia una altra persona a l'agrupació que era el Carboneret, oi? Sí, que era també un personatge... Sí, sí, aquell dir... personatge va ser un personatge. Perquè... Bueno, un personatge per la seva estatura. No, no, però va ser un personatge per una cosa. Sí. L'agrupació fotogràfica no té moltes coses velles, llibres vells, actes velles, cartes velles, no en té. Per què? No en té, perquè el Carbonell les va cremar totes. A la Guerra Civil? Sí. Carboneret, quan es va acabar la guerra, davant l'època de Franco, tot el que li va semblar amb ell, que no sé per què, li va semblar que allò podia fer mal als socis de l'agrupació, ho va cremar. I esclar, quan jo vaig començar a fer el llibre d'actes, el va cremar el Carboneret, i les cartes les va cremar el Carboneret, però ho va fer. I li va fer, i quan li van dir per què ho feia, per exemple, Josep Maria Lledó, o per exemple, el senyor Castelltort mateix, que eren homes que més aviat eren de dretes punyeta quan eren fabricants tots dos. Sí, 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 i a més a més el senyor Josep Maria Lledó va ser president de la Diputació de Barcelona, sí. Quan va morir era president de la Diputació. Oh, i tant! I per què ho va fer? I ell va dir que ho havia fet perquè poder, llavors, si us venien a detenir. I la gent li deia, tu sí que t'han vingut a detenir, però amb ningú més, home, no. Però va fer, per això dic que és un personatge. Era petit, però era, no va fer, va fer una cosa que no és qui ell per fer un ni era qui per tenir un ni. Petit arrebessut, que en diem. No podia fer una cosa d'aquestes, que allò era de tots, allò era, hi havia els noms de tothom. I ara no té aquesta història, la llocació. No té. D'acord. Bé, ara si de cas podem passar a veure la pel·lícula. La pel·lícula de l'auca d'un barret o la història d'un sombrero, que es deia, perquè llavors totes les pel·lícules havien de tenir un títol en espanyol. La pel·lícula dura uns 26 minuts i ens explica la història d'un barret, com passa de moda i va passant d'unes mans a unes altres. Sí. La pel·lícula, ara així faré una mica de sinopsi, sinopsi tècnica, és interpretada per una munió d'igualadins, com amb totes les pel·lícules del truco, dels quals destaquen la seva filla, la Maria Àngels, el Magí Castelltort, que no tenia cap relació de parentesc, no. Crec jo, amb els Castelltort, en Ramon Oliver, el Bonaventura Casas, que una altra vegada fa de majordom, sí. I a part d'aquests, entre molts altres, Antoni Mateu, la Julita Galtés, el Lluís Valls, Antoni Botines, Anton Castelltort, que tampoc té parentesc, el Josep Gleial, l'Antoni Soler, etcètera, etcètera. Sí. El Botines també, també era bo, El Botines, sí, també havia fet de guàrdia urbà en una altra pel·lícula. El Botines té una anècdota molt bona de Botines, té una anècdota molt bona de Botines. Sí. Parlant de l'agrupació fotogràfica, sí. Deixem-la per després de la pel·lícula. No marxem de l'agrupació, perquè si no ens anirem pels carrers de baix al rec, aviat. Diguem que la pel·lícula, el concurs nacional del cinema amateur del Centre Excursionista de Catalunya, que és on sempre presentava les pel·lícules ell, va guanyar la medalla d'argent, el premi a les millors escenes humorístiques i a la millor interpretació de conjunt. És a dir, amb això crec que val la pena veure la pel·lícula i veure com l'esforç d'aquell temps de muntar una pel·lícula no era com ara, sinó que era pura artesania. Veiem-la, doncs, sisplau, i després en comentarem unes quantes coses més. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bé, què els hi ha semblat? Feia molt de temps que no havien vist aquesta pel·lícula? Caramba, si tant. Sí, sí. De petit. Sí, jo es pot dir que no l'havia vist mai, quasi sí, no, sí. Diria que no. Jo vaig començar a conèixer les pel·lícules del senyor Castell Tort amb això, amb la capsa de vistos i amb el campió. I amb el campió sobretot perquè llavors aquell temps feia atletisme i coneixia el Ton perquè venia al camp de l'Ateneu, venia a entrenar-se i venia això. I llavors va passar un parell d'escenes que les van fer allà al Passeig de les Cabres, a la Font de la Carota, sí. I tot això, sí. Aquell de la galleda, el nano que corre, i llavors unes que els fan amb uns camins que ha cap allà a l'Espel, que era quan corrien sí. Per allà. Sí. Vull dir, però no va ser això el que em va fregar a mi, sinó el fet de que jo sempre he associat aquell nano amb el saber fer tan maco del senyor Castell. Amb el Casanova. El senyor Castell sempre captava l'imatge de la persona que necessitava alguna cosa, que necessitava que l'ajudessin. Sí. I ell, rient, que diu el Prat, sí. rient, ell deia, no, home, no, sí, no és res, home, no és res, si això és així, això és així. I l'altre marxava satisfet i deia, però coi, aquest home que fàcil que ho veu, això. I llavors ell, quan jo era de junta, ell ja no actuava com a assessor. O sigui, el senyor Castell Tort, el Premi Ibèric no l'ha guanyat mai. I ja fa 34 anys que es fa, 35 o 30, no sé quan. No l'ha guanyat mai. En canvi, el senyor Ribas Prous de Barcelona l'ha guanyat 5 vegades, sí, sí, per exemple. Sí. I parlant de la pel·lícula, el Bernet sembla que ja ha passat directament en desús. Creu que tornarà o...? No ho sé, veig que les dones hem començat a tornar a portar, sí, perquè veig que alguna vegada que ja la tornen a portar, ara el Bernet, eh? Se'n torna dur. És que el Bernet obliga molt, eh? Per una persona no és que sigui elegant, que ho és de totes formes, però sí que obliga a ser, podríem dir-ne, educat. Allò de portar el sombrero, treure't una miqueta el sombrero a l'aire per saludar una persona, que anaves en una casa i sempre traies el sombrero, oi? En fi, aquesta tensió, avui dia, com que més mira, ningú no hi pareix i tot sembla que estigui bé, doncs mira anar fent, oi? Entens? Però això del barret és una mica com les pipes, oi? Abans les pipes també s'utilitzaven més. Sí, esclar, oi? Hi havia barrets per sortir al carrer d'una manera, oi? Hi havia el sombrero de palla, el barret sí. De palla, oi? Que se'n diu, més informal, ara, més de vestir. El que no tira, i el de copa. Sí. Entens? I les pipes, concretament, amb el Castell Tort, havien comentat que era un... Sí. Era una persona que cuidava molt les pipes. Perquè la pipa, el tabac, a la llarga, fa un pozo. I aquell pozo, si es mulla massa, i és molt fàcil que es mulli amb la saliva, llavors fa molta pudor d'això. Jo en tinc a casa, jo en tinc un rastell de pipes, d'això d'haver-les fumat el senyor Castell Tort, eh? Sí. Perquè el senyor Castell Tort deia, havien fet algun sopar a la fotogràfica, preparaven sí, aquella gent de la fotogràfica i havien fet algun sopar. I ell deia, aquest sopar es mereix una bona pipa. I encenia la pipa. I li ve, truco, el fumar aquestes pipes el matarà. I ell deia, bueno, però moriré tranquil. Morirà feliç. Vull dir, tot no, era. No ho cregues, no, perquè sí. El que fuma amb pipa, generalment no se'n passa el fum. No. I no perjudica el pulmó. No, no. Es troba el gust del tabaco per la pipa, per la boca, pel paladar. Ja sempre deia, sempre deia. Fixeu-vos-hi, el que fuma amb pipa, sí. Sempre és xupa i treu, xupa i treu, xupa i treu. No se l'empassa. No se l'empassa, no. Sí, sí. Fet en aquesta pel·lícula hem pogut veure molts indrets d'Igualada, sí. Com en totes les altres. Hem vist una mica el Passeig de les Cabres, hem vist el passeig en les diferents estacions, quan era nevat, quan era florit. Sí, sí, és molt maco. No, hi tenia traça a fer-ho. I es veia la Tossa, es veia un moment la Tossa, on hi encara hi havia el cementiri. No sé si vostès recorden haver anat a la Tossa, que hi havia diverses cases a dalt, a part del castell, i el cementiri, que es veu allà, és al final de la pel·lícula, quan hi ha un rodamont, que el Bernet li cau, sembla que cau a terra, es mora, i el Bernet rodola, allò és la Tossa, però és irreconeixible, perquè hi havia un cementiri que ara ja no. Veus estar bé aquest detall? Perquè amb una fotografia, de vegades, tu captes una imatge, i a darrere hi ha un altre assumpte que no hi tens cap importància, però que amb els anys el té. Exactament. Sí, perquè en aquest temps, veus, per exemple, era el 14, una fetge, era una data, era el 14 de juliol del 1942, perquè hi havia un calendari que ho diu allà. Sí, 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 sí. No, és molt important. El fet que hi hagi aquest cinema i aquesta fotografia sí, sí. Ens permet saber com vestia la gent, sí, com es movien, com caminaven. És que hi tenia molt, era molt pulcre amb la manera de fer. Sí, sí, sí. Era molt pulcre amb la manera de fer, era... Jo em recordo quan van fer això del campió. El campió és lògic, que és un corredor que va fer una mitja marató, diguem, i ha de suar.
i com que ho gravaven a trossos, no suava. Però llavors l'Andrés, aquest cèlebre Andrés, sí, portava allò que tenien els barbers, tenien unes coses que es portava una pera, sí, com un esprai, i em mullava, sí, la cara, sí. Ara ho fan amb unes botelles que hi ha a la manxa. Sí, sí. I l'Andrés era el que anava amb allò i era el que mullava la cara de l'altre. Fins que un dia el Ton Solar i deia, tantes punyetes, tanta aigua i tanta cosa. Perquè cada moment li tirava aigua a la cara perquè se'l veia. Hem de recordar, per exemple, quan hi ha els Rodamons, que n'hi ha dos de Rodamons, que estan molt ben caracteritzats. Sí, tant. Que fins i tot els van prendre, em sembla que hi ha una, no sé qui em va comentar, que els havien pres per autèntics Rodamons. Tan preparats que ho tenien tot. Ho tenia tot. I molt maco també que era llavors fer les pel·lícules així, era fora el carrer la gent que ho veia. Sí, era tot un espectacle. Tot un espectacle. I allò hi havia un anunci, podríem, sí, dir-ne, per invitar-te a veure la seguida. Els vacances al matí. Vacances de Mistos hi ha un cas que es fa aquí al pati aquest que tenia aquí a l'Ateneu, sí, que sí, em, sí, sembla que fan sardanes, que hi ha una... Yes. I es veu el castell, sí, d'Or, que és, sí, el protagonista, i tal, hi ha una gentada, però tothom va de la... Sí, abans de filmar, ell primer veia la gent que havien de sortir, a veure com anaven vestits i com ho feien tot. És que era un purista en tots els aspectes. No, ho feien bé, cuidant. Sí, sí. Tots feia bé, feia tots s'hi dedicaven al màxim. Sí. A més, molts havien sortit, molts dels actors eren actors de teatre. Ja, de teatre. És que I tenien la seva... L'Edi, aquell, sí, aquell. Hi havia l'Esbart Dramàtic i després l'Elenc Montserrat, em sembla. I llavors hi havia Montserrat. Sí, sí, hi havia un bon plantell. És que inclús per això has anat analitzant les coses, l'assumpte de què es tractava. Sí. Tant la caja de silles com el sombrero com el campió, sí, és irònic, no sé, vull dir que, ostres, d'on no res, es, sí, feia una pel·lícula... De drama no era... hi havia cap pel·lícula d'ell, no n'hi havia de drama cap pel·lícula. Era agradable a tothom. Sí. Perquè ell ja no era tan dramàtic. Sí. No, era així, sí, havia de fer una pel·lícula humorística, sí, però d'un humor, sí, fi, d'un humor, sí, ben fet. Que tenia una segona visualitat. A una segona fidelitat. Ara llavors ell tenia el Josep Maria Lladó, que escrivint també, el truco escrivint no s'hauria escrit d'aquella manera. El guió. Sempre tenia un col·laborador. Sí, Josep Maria Lladó. Sí, Josep Maria Lladó, l'Antoni Moncunill havia treballat també. En aquest cas. Sí, era el director, una mica el director, que en diríem artístic, no? El director, sí, artístic. Antoni Moncunill era més pel·lo artístic, perquè el Moncunill, sí, era un pintor, només era un pintor. Sí. Però el Josep Maria Lladó ja era un home que... Després va ser president de la Diputació, vol dir que era un home que... Sí. Havia estat alcalde també aquí a Igualada, no? Sí, estant alcalde d'Igualada va ser president. Sí. I precisament un germà seu, crec que, com es deia, si no m'equivoco, es deia Joan Lladó, no havia estat director també de cinema professional, que passa que es va morir justament quan, sí, ja havia fet pel·lícules d'àmbit nacional. Tenia una inclinació així. No sé si anirà bé que ho digui jo aquí això, saps com li dèiem amb aquest Lladó? Amb el Joan, sí. El Joan Lledó, que era amic meu i nostre, li dèiem el Via La Fosa. El? Via La Fosa. Via La Fosa. Saps per què? Perquè no. caminava coix. Sí. Vaja, va. Caminava i feia un... Mm. I aquest Lledó va ser el que va descobrir aquella cantant tan famosa que hi va haver, com se deia. Mari Sempere? Sí. No, una cantant de música moderna, doncs, d'aquell temps. Ara no me'n recordo el nom. Exactament. Bé. Tampoc el sé ben bé si és ell o un altre, però doncs... Sí, sí, va descobrir... El cas és que va ser guionista, sí, de pel·lícules d'àmbit nacional, va ser, diguem, el primer director de cinema professional igualadí. Igualadí, el que passa, sí, que va fer tres pel·lícules, em sembla que una era Los Gamberros, i no recordo, tres pel·lícules, i després, sí, els 50, això va ser els anys 50, i després ja es va morir. Sí, però, sí, si no, va morir igual... molt jove, va el Joan, va morir, sí, molt jove. I va ser precisament l'època que... No, el Joan Lledó, aquest Joan, el Via La Fosa, sí, i el Roger Mas, que també ja és mort, que va anar a parar a Mèxic, el Roger Mas va anar a parar a Mèxic amb sa germà, amb el Paco, casat amb la de Cal Roure, i aquests dos jugaven escacs per la Rambla sense tauler, que això es fa, eh? Com ho feia? Juguen escacs, i es diu, tal, cavall, rei, cavall, sí, sí. Ara et mato
I nosaltres anàvem dos o tres i dèiem que t'han tocat el bolet, que t'ho espereu, però no, i jugaven. Jugaven escacs. Sabia un rato també d'escacs. No, bé, a la mateixa època, precisament, que estem parlant d'això de los ladrones, de los gamberros, el Miquel Solà també havia actuat en pel·lícules nacionals. El Miquel Solà va actuar perquè ell era el director. Bé, crec que amb això hem tingut una visió diferent, una visió més de l'agrupació fotogràfica, perquè en els anteriors programes havíem parlat més del truco com a cinematògraf, com a cineasta, o cineïsta, que es diu. Sí, no, és del que s'ha de parlar més d'ell. Sí, perquè ell va començar com a fotògraf. Però ell, l'agrupació, tenia... A l'agrupació van comprar uns sillons per seure, abans els costos. Per estar com... Però n'hi havia... D'aquests sillons hi va haver un que sempre va ser bo, i era el del truco. Allà només s'hi assentava el truco. Només s'hi assentava el truco. I els altres es van fer malbé. I jo em recordo que dels primers temps que era allà, un dia aquest, el Franquès o un d'aquests em va dir, tu, nano, aquí no t'hi sentis, aquest és el senyor del president. Que vol dir, és el senyor del president, i llavors un treu pit, oi? Dic, què vol dir, que és el senyor del president? Llavors diu, és que se l'ha pagat ell. Llavors sí que és seu. Doncs, amb aquesta anècdota, si vol comentar alguna cosa més? No ho sabia, no. Ah, no ho sabia, no. Bé, crec que amb aquesta anècdota doncs podem acabar. I una anècdota, la final seva era... Sí. Aquí a l'agrupació, tu, em deia a mi, tu no has de permetre que hi hagi mai beneficis. No hi has de permetre mai que els números hi hagi cèntims, no. I el dia que n'hi hagi m'ho dius, perquè aquí hi farem posar aire condicionat. Aquell temps d'aire condicionat no s'hi sentia parlar i allà hi havia vendedors. Aquí hi hem d'estar bé, hi farem posar aire condicionat. Doncs això és l'anècdota. De lo que apreciava ell la casa. Jo diria que els socis, tots els socis, i els que venien allà, més que cap, per aquestes petites coses que tenia, que fes això, i sí, ho preguntaré amb el fotògraf. Se'n preocupava. Està, li preguntaré, i després venia i et deia, sí, saps què m'ha dit això? Ara és moda això. Va ser aquell temps de la moda del flu, que deien ells, que es deia, d'aquell fotògraf americà que deia Hamilton. Sí. I com se fa això, llavors, tothom, com se fa? Com això, i ell... Ja ho preguntaré com se fa, i llavors ho va preguntar, i ell no ho feia, no. Que ho ensenyava de fer, diguem-ho. Sí, que és un home que... Ho vas viure amb tu, molt, això, el ser de la gent. Oh, és que jo no em movia allà. Té tota una sèrie d'anècdotes. Jo només hi anava, jo tenia feina, jo tenia un altre negoci. I ho feia una miqueta per esport, això. Tu feies una altra cosa. Una cosa per altra, eh. Molt bé, doncs, moltes gràcies, eh. Molt bé. Per tota l'explicació. Al contrari, m'agradaria molt que hagués quedat bé, que no tingués problemes ara. No, al contrari. Ha estat un plaer poder parlar. Ara, si feu això i llavors hi afegiu la pel·lícula, ja s'allarga el programa, ja en tenim per una estona. No, està bé. Doncs, molt bé. Moltes gràcies. També gràcies. I a reveure, fins a la pròxima. Ja ho gràcies, cal. Gràcies, i me n'alegro molt d'haver servit per alguna cosa. Això mateix. D'acord, vinga. Doncs fins a la pròxima setmana, a reveure.